Si al sopar entres en pilot automàtic, no és falta de força, és inèrcia social. Avui obrim hàbits socials amb 3 encoratges per sopars sense culpa. Ves del link de la bio, obre WhatsApp i escriu C26 per rebre la targeta SOS per sopars. Abans, però, escolta, el problema no és el plat, és arribar accelerada a l'esdeveniment que sigui i quedar-te en bucle. Anomenem-ho pilot del sopar. Veus i piques per inèrcia sense aturar-te. Escolta aquestes pistes. Quan arribes la gana és de 8 sobre 10. Fas un primer glop i el ritme puja. Dius sí a repetir, sense pensar. I quan ets a casa, al llit, et devora un enorme sentiment de culpa. No és un defecte, el context mana si no hi ha estratègia. Fem un mapa de 3 encoratges. A. Coixí previ amb proteïna i fibra. B. Allà, un plat i un extra. C. En arribar a casa, 15 minuts per a una infusió i un passeig curt. Ves a l'enllaç de la bio, clic a WhatsApp, escriu C26 i t'envio la targeta SOS per sopars.